Partidàs en bàsquet NBA, els Clippers han guanyat a Dallas 116-111. El partit ha estat boig i emocionant. A la primera part els Clippers han aconseguit un avantatge de 31 punts, però Dallas ha remuntat i s'ha posat 105-104. En aquell moment, un triple de Paul George i una jugada 2+1 de James Harden han tornat a posar un avantatge suficient pels de Los Angeles. Tant George com Harden han anotat 33 punts i ara l'eliminatòria torna a Califòrnia empatada a 2. I qui ja s'ha classificat són els Minnesota. Han apallissat per 4 partits a 0 als Phoenix Suns aquesta matinada passada, 116-122, 40 punts d'Anthony Edwards per Phoenix, 49 punts de Devin Booker i 33 de Kevin Durant. Indiana, per la seva banda, ja ha col·locat el 3-1 a l'eliminatòria contra Milwaukee. Victòria 126-113, aprofitant que no hi eren pels Bucks ni Giannis Antetokounmpo ni Damian Lillard, les màximes estrelles. Per últim, però no menys impactant, els Knicks han guanyat aquest diumenge a Filadèlfia amb 47 punts de Jalen Brunson. Ara Nova York ha col·locat el 3-1 i torna a casa per decidir l'eliminatòria. Això és tot per ara. Aquesta és l'emoció dels play-offs de l'NBA. Salutacions cordials.